Benvinguts! Avui tenim aquí al plató uns convidats molt especials perquè són els representants de la festa més emblemàtica del poble de Porreig. Són els banderers de la Corrida 2024. Gràcies per la vostra presència, gràcies per haver vingut, Lluís Rovira, Joana Baià i Blau Parcerissa. El banderer dels cavalls, el Joan, el banderer de les mules i la banderera dels rucs, que ens explicaran una mica doncs, la seva experiència i com ha anat això de ser nomenats banderers. Qui vol començar? A mi m'agradaria preguntar-vos com veu rebre la notícia de ser banderers. Comença el Joan. Bueno, pues, jo va ser el maig que em van donar d'alta de l'hospital i l'endemà es va presentar el president. Diu, Joan, vull que siguis el banderer. Dic, hòstia, si vaig sortir amb un taca-taca, dic, com no millori, em sembla que no podré pujar ni un cavall. I dic, bueno, i ara, més enrere, em va tornar a venir, què, com estàs? Dic, home, m'he recuperat bastant. Dic, va, podem provar. Però em va fer molta il·lusió. Bueno, em va fer molta il·lusió. El noni per ser el banderer, sí. Molt bé. I això ja estava programat, per tant, des del moment en què va sortir de l'hospital. Sí. I tant, molt bé. Lluís? Doncs mira, jo... D'entrada va ser una sorpresa, estava a casa, em va trucar també el president i, bueno, d'entrada vaig que vols dir que m'ho mereixo. I que sí, que sí, que sí, dic, bueno, doncs mira, no em puc negar, em fa molta il·lusió ser banderer de les mules i igual que ell, i a més molt content de poder-ho compartir després de que ell ja va sortir de l'hospital, i amb la Blau, que també farem un bon trio, que sí? Un bon trio, i tant. I tu, Blau, com vas saber la notícia? Qui te la va donar, la notícia? Doncs el meu pare, la meva família, i em va dir... Què em va dir? Què et va dir? Potser et van dir, vols ser banderera dels rucs? Sí, i jo vaig dir sí, i llavors, doncs, va passar. Molt bé. I què et va fer molta il·lusió que t'ho diguessin? Sí. Sí? I la teva família, que va estar molt contenta? Sí. Sí? I vosaltres, doncs, què suposa per vosaltres ser banderer dels cavalls, en el teu cas? A mi m'ha fet molta il·lusió, perquè no, és això que vaig quedar parat, com a Lluís, que no m'ho esperava, però ja dic, hi ha altra gent per fer això, dic, jo sí que sempre he col·laborat i m'agrada col·laborar, que és la festa que m'agrada més del poble, però... No m'ho pensava, això és bé, per mi és un càrrec molt important ser el banderer. Vull dir que vull mirar que surti tot bé. Que surti tot bé, i tant que sí, tant que sí. Lluís? Per mi igualment, jo també vaig estar molt content, molta il·lusió. Crec que és un honor, però també crec que tota la junta de la corrida que forma part ara, que ja han format abans, tothom es mereix ser banderer. El que passa que n'hi han d'haver tres i no hi pot ser tothom. Però la veritat, i a més per felicitar aquest canvi que hi ha hagut durant la corrida aquests últims anys, que els que ja teníem alguna edat ens hem anat retirant, i el jovent que ha entrat, per mi, ho estan fent magnífic, vull dir que això té continuïtat, i més començant a posar els petitons també. Sí, els petitons també, eh? I tant. No, és una junta molt potent i amb moltes ganes, perquè hi està posant molta feina. Felicitats, sí. I tant que sí. I tu tampoc encara no m'has explicat. Què suposa per tu ser banderera dels rucs? Doncs... Què vol dir? Que si estàs molt contenta... Sí, estic molt contenta perquè... no sé. Blau, tu quants anys tens ara? 8. 8 anys. I a quina escola vas? A l'escola Alfred Nata. I els teus amics i amigues de l'escola ja ho saben, que seràs la banderera dels rucs? Sí. I quan ho van saber, què et van dir? Van dir alguna cosa? Sí. Què et deien? Que si seria la banderera dels rucs. I et van felicitar, potser? Sí. Sí? Molt bé. Bé, una mica la següent pregunta ja me l'apuntàveu, que és la vinculació que heu tingut amb la festa, que en el vostre cas doncs ve de molts anys, ja des de joves. No sé, qui vol començar? Joan. No sé.
Jo no sé quants anys fa. És que fa molts anys, eh? He fet de Godzil, he anat amb el carro de Cal Marçal, he anat amb els gegants, he ajudat a donar esmorzar al camp de futbol, he fet l'esmorzar a les pubilles, perquè el món de l'esmorzar també l'he viscut a casa. Clar, sí, sí, sí. Amb diverses coses he col·laborat fa molts anys d'això. I amb les eines que anàvem... I havíem anat, abans anàvem a buscar les eines a la casa del Lledó, les eines del camp. Te recordes? I tant. Plovent i amb una grua. Sí, sí. I bueno, de totes, ens n'hem vist de tots colors. Sí. Clar, perquè és que la gent veu només això del... Molta gent, no? Sí, que veu el passacarrers, els carros i això és quan van passant, o bé les curses, però no veu la feina que hi ha al darrere. I la feina és important, eh? Molta feina. Sí. En el cas del Lluís... Jo tenia el cuquet ja des que era petit, perquè ho havia vist a casa meva, que el meu avi havia estat a les primeres juntes, que tenien la casa aquí a la sala. Sí, que abans m'explicaves això d'aquesta casa. Quina era aquesta casa? Aquesta casa estava a sobre de la sala, que hi ha ara, ben bé, allà on és. I era la casa dels teus avis? Era la casa, era del meu avi de la part de Sant Bartomeu del Grau, que és el que coneixen aquí Borrells com l'amo de la sala. Llavors això ho tenien llogat com a masovers el meu pare i la meva mare. Bé, la meva mare. Va començar. El meu pare va venir aquí i es va casar amb la masovera. Molt bé. I a partir d'aquí, doncs, jo de petit havia vist que durant l'any mataven, per exemple, un porc. I arribava la corrida i en mataven tres. També tenien una mica de bodega, de botes allà, i entraven tots els pagesos, la gent que venia a la corrida, que ja era molta, i allò que ho vaig viure de petit. Quan mataven el porc, el meu avi em feia agafar el porc per la cua, perquè no ho veigués com suposo que era així. I a partir d'aquí, quan ja em vaig retirar de la feina, un dia parlant, no sé si va ser amb el Josep Bartoló, amb l'Àngel Rossell, o no sé com va anar, que em van dir, per què no? I vaig dir que sí de seguida. Dic sí perquè, mira, m'hi sento vinculat, però no he pogut mai perquè jo tenia obert per la corrida de la botiga. I llavors em va dir l'Àngel Rossell, diu, m'has de venir a fer un cop, donar un cop de mà, diu que allò és molt complicat, a muntar la sortida del passacarrers. Perquè, esclar, allà la gent això no ho veu normalment, però allà es munta un tinglado, us ho podeu imaginar. I bueno, vaig començar amb això, vam començar també cobrant els dinars de quan vam fer l'arròs per primera vegada, ho va promoure la Carme Rossell, em sembla que era. I llavors doncs, també apuntàvem els que venien a la cursa i després muntàvem tota la història aquella, primer els uns, primer els altres, i allò 5 o 6 anys ho devia fer. I bueno, content d'haver-ho fet. I amb bike vaig voler donar pas a la gent més jove. Molt bé. Perquè entren idees noves. I bueno, doncs... Molt content, de moment. Molt bé. De ser-hi. I la Blau? La Blau és molt petita, té 8 anys, però també té molta vinculació amb la corrida. Eh que sí? Sí. Quina relació tens amb la corrida? Abans m'ho has explicat. Doncs que els meus avis i els meus avis tenien molts cavalls i això, i... Tenia molta feina i llavors quan vam néixer els nens i els meus cosins, doncs ja els van vendre perquè si no tindria molta feina. Molt bé, però tu vens d'una nissaga de persones que han sigut un puntal de la corrida, començant ja amb el teu rebesavi, que era el Joan Rossell, que va ser durant molts anys un puntal, i la teva àvia Carme, la Carme Rossell, que també és supervinculada amb la corrida, eh que sí? Sí. Molt bé, i tu estàs contenta de poder continuar la nissaga, eh que sí? Sí. De continuar aquesta relació familiar. Sí. Molt bé. Clar, si a tu et demano quins records tens de la corrida, potser no me n'explicaràs gaires. Quin record tens de quan eres més petita de la corrida? Doncs que pujàvem uns carros i ara... que ja sou més gran,
Doncs, que ja faig tercer, sí. Doncs ara ja no pujaré més amb carro i pujaré amb poni i amb poni pujaràs. Bueno, i aquest any amb el RUC, amb la bandera, com a sí. banderera dels RUCs, eh? Que bé, sí. Molt bé. Doncs això, m'agradaria que parléssim una mica de, del repòs que teniu de les corrides de fa anys. Com eren les corrides abans d'això? Joan, bueno, no sé, el Lluís potser ja entén més que jo, eh? Som més gran, eh? Sí. Però sí, bueno, jo tota la vida l'he viscut la corrida i ha sigut sempre la festa del poble més important, que hi ha hagut més gent i molt bé. I què és el que t'agradava més quan érem joves, que tu i jo som sí. a la mateixa? De la quinta, eh? Que, i quan érem joves, què és el que et cridava més l'atenció de la no festa? Sé. Les curses, per exemple, mateix. O ser d'hora aquí per no fer gaire cua per anar a menjar alguna botifarra. Que jo de petit via, de 0 a 16 vaig viure a Calpons, però pujàvem a menjar botifarra, sí. Aquí, i tant. Molt bé. El Lluís sí que ens pot explicar Lluís. Molts records de com era la cursa fa dècades. Bastants anys, sí. Jo havia vist la cursa, sobretot, a diferents llocs. Una que era aquí on ara hi ha el pavelló, que ho van canviar perquè sempre hi havia fang, perquè és una part de Borreig que és humida. Clar. Després l'havia vist a la carretera de, que baixa cap baix a Calpons cap a la Serradora, que no estava asfaltada. Després l'havíem vist al pont de Periques, cap a la Guàrdia, sí. també sense asfaltar. I el que me'n recordo molt era des del joc de les cintes d'abans, que així com ara doncs, passen i allò, abans els cavalls t'agafaven embranzida i el terra tampoc estava asfaltat, la plaça no estava asfaltada. Quan nosaltres vivíem aquí a la sala, sí. doncs hi havia, érem tota una colla de xicots de la mateixa edat, el Ballaral, el Puigbó, era tota una colla, sí. i sortíem sempre per allà i jugàvem a pilota allà al mig de la plaça. Doncs els cavalls aquests, quan feien el de les cintes, venien a tota pastilla. Corrent, però al galop. I em sembla que a cada cinta hi havia un premi, un pernil, unes llimorisses, depèn de la cinta que agafaven, tenien un premi, no sé si era metàl·lic o amb objectes de coses de material del porc, suposo que era. I a part d'això, doncs bé, molt bé també aquí on som ara, aquí hi veia allò que en dèiem l'era, i aquí hi havia la casa al costat mateix, la casa de la sala, que en deien a Cal Agutzil, en deien a Cal Conill, en deien a Cal Ton, diversos noms, però la casa, el nom de la casa de la sala. Doncs aquí també havien, recordo que havien sortit alguna vegada d'aquí o hi havia hagut alguna, però jo ja llavors ja era molt petit i no ho tinc massa clar. I el passacarrer s'havia fet sempre? El passacarrer, que jo recordi, inclús recordo que no crec que si s'havia fet sempre de passacarrers, eh? Quan jo era petitó no ho recordo massa, però bé, un passacarrers com es fa ara, mai tan ben fet com aquests últims anys. Aquests últims anys. No? I inclús va tenir una davallada. Una davallada, que la Rosa Balmanya també ho va tornar en penya quan era l'Ajuntament, i la Junta que hi havia llavors la van revifar, perquè hi va haver a punt, no sé si es va perdre, però a punt de perdre. Faltava bestiar, en fi, ha anat canviant i ara està, jo crec que ara en aquests moments està al millor punt, per això s'ha de felicitar aquesta Junta. Molt bé, i que per molts anys pugui continuar. I que duri, sí, tant que sí, perquè és la festa que tenim més maca al poble, hauria de ser declarada ja com els veïns, no? Patrimoni de la humanitat, per anar bé. Això ho apuntem, perquè aquí hi ha notat. Penseu que hi ha molta feina. Sort que el diumenge aquest poble és prou unit i et surten gent de tot arreu, perquè no te'ls esperes. I aquell i l'altre es posen la bata i vinga, som-hi. I entre tots tenen la festa endavant. Entre tots. Sí, això és sí. important. Això és important. Dir-ho i que la gent del poble s'impliqui perquè aquestes festes, perquè continuï per molts anys, fa falta que tothom sí, senyor. Hi surti. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut, gràcies per les vostres explicacions i que tinguem una bona corrida, eh? I que vagi molt bé aquesta representació dels banderers, que sou els representants de la corrida, els representants del poble, i és un honor.
i que per molts anys puguem continuar fent la corrida. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.